Jo també vaig estar dins la panxa de la mare, per això serem germans, tu i jo. Perquè tots dos hem estat dins la panxa de la mare i ella és la nostra mare. El pare també és el mateix, en Joan, que es diu Joan, que t'ho dic perquè no sé si ho saps, i la mare Marta. Però dins la panxa del pare no hi he estat mai i em sembla que ningú del món ha estat dins la panxa del seu pare. Però jo no recordo res de res. Si penso enrere com si fos un cranc, que diuen que caminen enrere, però jo no he vist mai de la vida com camina un cranc, però si ho diuen deu ser veritat, doncs, si penso enrere, arriba un moment que no penso res, com si entrés en una cova fosca, més que fosca, fosquíssima, i no recordo res de res. Per això et demano que miris de memoritzar les coses que t'interessin. Tanca els ulls amb força i ve repetint el que vulguis recordar, que és la manera que jo tinc de memoritzar les taules de multiplicar, que són molt difícils, però la mestra sempre està dient «Heu de saber de memòria les taules de multiplicar» i després hi torna, que si heu de saber les taules i heu de saber les taules i ho diu més de 15 o de 20 vegades cada dia. Quina merda això de les taules de multiplicar, que si 3 per 3 9, que si 4 per 5 20, que si 9 per 7... La del 9 no me l'acabo de saber mai del tot. I la més fàcil és la del 0, perquè 7 per 0 dona 0 i 1000 per 0 també. Sempre dona 0 i aquesta és la més fàcil. I la de l'1 tampoc costa gaire, millor dit, gens. Però no et vull donar la llauna, que ja te la donaran quan vagis a l'escola. I si tens la meva mestra, segur que té una mania amb això de les taules de multiplicar que no sé d'on li deu venir. Doncs el que t'anava dient. Tanca els ulls amb força i vés-te repetint el que vulguis recordar quan surtis de la panxa de la mare.